I encara amb la mirada territorial, la Cambra de Comerç de Reus demana ara la declaració com a zona catastròfica de les comarques de la Terra Alta i el Priorat després del pas de la borrasca Filomena. La Cambra ha traslladat la petició directament al conseller d'Empresa, Ramon Tremosa. De fet, des de l'entitat posen d'exemple dos casos concrets que exemplifiquen la situació. El celler Batllà, Capurrera, i l'empresa Fermatora Falset. En aquest últim cas, la situació és especialment crítica, atenent que és l'empresa més gran de la comarca i en depenen 120 famílies. Pel Priorat, garantir la continuïtat d'aquesta empresa és vital i per això la corporació reclama que es posin tots els mitjans necessaris perquè pugui restablir-se quan abans la seva activitat.